36. El primer pas és la constitució de la mesa d'edat, que estarà formada pels regidors electes de més edat i de menys edat, que són el regidor Pere Trias i Roca i la regidora Cristina Trias i Arà. Seguidament, a partir de la constitució de la mesa, es presentarà jurament a tots els regidors, es constituirà l'Ajuntament i, per últim, es procedirà a l'elecció de l'alcalde. Ara us formularé la pregunta de rigor i després diré el vostre nom. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Pere Trias i Roca. Per imperatiu legal ho prometo. Regidora Cristina Trias i Ayala. Per imperatiu legal ho prometo. Joan Aguilar. Bé. Joan Aguilar i Descà, jures o promets per la teva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Ho prometo. Enric Bonaterra i Raura. Jures o promets per la teva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Per imperatiu legal ho prometo. Xavier Canal i Molins. Jures o promets per la teva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Prometo. Carles Carbonell i Mas. Jures o promets per la teva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Per imperatiu legal ho prometo. Enriqueta Paler. Jures o promets per la teva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Martín Tereu i Bosch. Jures o promets per la teva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Joan Ribas i Garriga. Jures o promets per la teva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Per imperatiu legal ho prometo.